Molt bé. Ara seguirem en una primera per les tres de Vinaròs i l'última de tot serà el bolero. Però ara en aquest moment és la cançó de Vinarosenca, la cotilla de Vinaròs, una que quan anem per aquí, per els pobles que actuem, és la més aplaudida, dona molta alegria. No tot el món sap allà una cotilla, perquè a bona part n'hi ha molts, però esta és més espectacular i la portem una miqueta com a bandera de les camarades. Doncs pues bueno, per aquesta cançó, avui, claro, avui està en el sillonet aquí, que és el desvuit, però per aquesta cançó voldríem que Joan us acompanyés, el nostre cavaller, Joan Sacor, i que treballem tots nosaltres la cotilla de Vinaròs, ¿vale? Molt bé, es comencem. Joan, avui trobo que me la podries dedicar als teus companys, no? Vine una miqueta aquí i dir-los, no? Home, un poquetet, no? Si ho entenc clar, això fas igual, des del primer se quedaran. A més, se diu una miqueta en carinyo, en tot això. Ho passes molt bé, no trobeu? Imagina si veu un xic que us diu, te vull. Con la migra sustancia, a ver, Joan. Bueno, vale. Vale, la cotilla de Vinaròs. Thank you.